Hola, ¿qué tal? Saludos desde el Salón Sorolla del Ateneo Mercantil de Valencia, desde donde una vez más queremos aportar nuestro granito de arena a la firma de un gran pacto educativo. Hoy queremos hablar de un tema que normalmente, en muchas ocasiones, supone un conflicto entre dos maneras, dos sistemas, dos formas de ver la educación. Nosotros pensamos que desde el respeto, desde la profesionalidad, desde muchísimas cosas, sobre todo desde el querer hacer bien las cosas, podemos llegar a este gran acuerdo. Hoy hemos invitado a políticos y a padres para hablar de la educación pública y de la educación concertada. Con nosotros, María José Català, ella és diputada a les Corts i portaveu de la Comissió del Grup Popular. María José, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Perquè sí, és un plaer. També està amb nosaltres Josep Nadal, ell és també diputat a les Corts per el grup Compromís. Josep, molt bona vesprada. Bona vesprada. También hemos querido invitar a los padres. Ellos son una pieza fundamental del sistema educativo y, en definitiva, se convierten en portavoces de todos los chavales. Con nosotros está Vicente Morro. Él es portavoz de la Mesa para la Libertad en la Educación y también presidente de la Federación Católica de Asociaciones de Alumnos. Vicente, muy buenas tardes. De padres de alumnos. De padres de alumnos. Buenas tardes y muchísimas gracias por invitarnos. Bienvenido al Ateneo Mercantil de Valencia. Y Màrius Fullana, ell és vicepresident de FAPA València i també de la Confederació Gonzalo Anaya. De la Confederació soc president. President i vicepresident. Bueno, tens càrrecs per a tots els gusts. Pues moltíssimes gràcies també per estar amb nosaltres. Anem, si vos sembla, a centrar un poquet el debat i sí que m'agradaria que mostrareu, primer que res, la vostra opinió de quina és la situació actual de l'educació tan pública i concertada en la Comunitat Valenciana i en Espanya, en general. No sé qui vol començar. Vicent? Bien, sí. Vamos a ver, yo creo que la cuestión fundamental no es educación pública, educación concertada. Yo creo que lo fundamental es educación en libertad. Si cogemos como base de todo el planteamiento la libertad, que además es lo que está en el ordenamiento jurídico, en la Constitución, las leyes orgánicas, si cogemos como base el enfoque de la libertad, es muchísimo más fácil, porque en ese enfoque todos podemos encontrar lo que buscamos. El que quiere educación concertada, como lo reconocen las leyes, puede acceder a ella. El que quiere educación pública puede acceder a ella. Incluso el que quiere educación completamente privada puede acceder a ella. El que quiere educación diferenciada puede acceder a ella. Es decir, si centramos el debate en la libertad, va a ser muchísimo más fácil entendernos. Si nos ponemos ya en que tienen que haber dos redes y una subsidiaria y la otra residual, y se desenfoca el debate. Yo, para centrarlo, diría libertad y derechos. Evidentemente, es una cuestión de derechos. Hablar de educación es hablar de derechos. Vamos a intentarlo. María José. Bueno, yo creo que la educación en España tiene unos retos por delante, ¿no? Se habla mucho de la educación, se pide mucho un pacto educativo, un pacto por la educación en España. Es verdad que siempre la gente piensa sobre los políticos, ¿no? Que aquí somos dos políticos y dos padres, que cada gobierno que ha llegado bueno, pues a la gestión de educación ha hecho su propia ley educativa, ¿no? Yo tengo que recordar que la única ley educativa que hizo el Partido Popular fue la LOCE, estando de presidente del Gobierno José María Aznar y de ministra de Educación Pilar del Castillo, y en el momento de su aplicación estaba de presidente del Gobierno José Luis Rodríguez Zapatero y se derogó, por tanto no llegó a aplicarse. Por tanto, la única ley del Partido Popular que se ha aplicado en España es la que está en este momento, que es la LOMCE. La LOMCE aborda diferentes problemáticas que yo creo que son las principales y que son las que nosotros desde el Partido Popular, yo como consejera en la anterior legislatura, he intentado afrontar. En primer lugar, en España tiene que haber un descenso del abandono prematuro. No es tan grave el problema del fracaso escolar como el del abandono prematuro, porque el fracaso contempla a los repetidores, que es verdad que son un problema y que hay que abordar ese problema de la gente que repite curso. Pero el abandono prematuro son aquellos niños, aquellos chavales que dejan el sistema sin haber terminado la educación obligatoria o que después de haber terminado la ESO no continúan estudiando, ¿no? Y ese es el verdadero problema de España, esa tasa. Y eso hay que abordarlo. Pienso que tenemos un problema también competencial en conocimiento de lenguas extranjeras. Creo que es un gran problema de nuestro país. Creo que el sistema educativo tiene que abordar un verdadero proyecto plurilingüe en el cual nuestros niños terminen la educación obligatoria teniendo un manejo mejor de por lo menos una primera lengua extranjera como puede ser el inglés.
Considero también que es importante dignificar la formación profesional. Creo que no puede ser la hermana pobre, no puede ser el plan B, que ha sido sistemáticamente, sino que pienso de verdad que es una opción que tiene mucha empleabilidad y sobre todo que instaurando el sistema de la formación profesional dual en España podemos conseguir, digamos, pues personas profesionales, competitivas, bien formadas y sobre todo que sirvan también para hacer más competitivas a nuestras empresas, ¿no? Y yo creo que ese es el enfoque, ¿no? Y creo que es muy importante todo eso desde el punto de vista que hablaba Vicente, todo eso desde un punto de vista en el que la administración sirve a la gente de forma que obedece a su voluntad y a su libertad. Es decir, para mí no hay verdadera fricción entre pública y concertada. Es decir, yo como consellera lo que he hecho ha sido escuchar lo que la gente pedía y si la gente pedía, había demanda en un colegio concertado, concertar lo que se necesitaba. Es decir, entendía que yo servía a la gente, que la gente pedía determinada educación para sus hijos y que yo debería obedecer a esa voluntad. Y por tanto, todo ello desde el prisma de la libertad, y coincido con ello con Vicente. Josep, penses tu que no n'hi ha fricció entre eixa pública i eixa concertada? Que n'hi ha que basar-ho tot en la llibertat de l'elecció dels pares? No, primer que res, parlant de la situació de l'educació, de l'ensenyament, tant a l'estat espanyol com al País Valencià, els índexs de fracàs escolar, encara que no són tan importants, i evidentment l'abandonament també és preocupant, però els índexs de fracàs escolar del País Valencià ens posen a la cua de l'estat, el qual realment és preocupant, i després estem dins d'un context realment també molt preocupant de retallades brutals en el sector públic. Ja portem uns anys veient totes les marees per l'educació i la mobilització tant dels pares com dels professors com dels alumnes demanant que realment es faci cas al sector públic. Tot això ve dins d'un context tant en les comunitats, així al País Valencià, després de tants anys de manar el Partit Popular, pense que hi ha hagut un projecte calculat d'anar arraconant a l'educació pública, però és que, a més, estem en un context europeu que s'estan exigint i continuen exigint-se moltes retallades en el sector públic, amb la qual d'alguna manera estan deixant els peus dels cavalls a la gent que té menys possibilitats, sobretot pel que fa al sud d'Europa. El tema de la llibertat i de la igualtat és evident que no el veiem igual. Pensem que per a que hi hagi llibertat ha d'haver una igualtat per a poder accedir als llocs. Sense aquesta igualtat, sense possibilitat d'igualar a la gent, no n'hi ha llibertat. Pensem que d'alguna manera s'ha afavorit els últims anys, així al País Valencià, amb els governs del PP, s'ha afavorit els sectors privats i els sectors concertats, d'alguna manera afavorint-los que feren el seu negoci. I pense que ha arribat un canvi ara. S'ha de mirar per a tots, s'ha de mirar per als sectors més desfavorits, que moltes voltes en un centre concertat no eren admesos, perquè fins ara que s'ha canviat la puntuació, la baremació, la matriculació, els mateixos centres el que feien era posar un punt de forma arbitrària a les famílies, als alumnes que ells volien posar, el qual feia que són els centres els que estaven triant dels alumnes i no a l'inversa. És molt fàcil dir que qualsevol tenia dret a anar a l'escola on volia, però clar, si era pobre, si era immigrant o si tenia necessitats educatives especials, en alguns centres concertats els era molt difícil passar. No estic dient en tots, n'hi ha centres concertats on això no ha passat i des de la nova administració aquests centres concertats són els que més s'hauran de cuidar, evidentment. Però sí que pense que d'alguna manera ha hagut una voluntat d'arraconar a l'educació pública i d'afavorir el negoci de la privada. Que no vol dir que afavorir el negoci de la privada, de la concertada, siga afavorir l'educació concertada. De fet, pensem tot el contrari. Pensem que amb les noves mesures que està portant el nou govern serà fins i tot millor la qualitat educativa en els centres concertats del que ha sigut fins ara. Màrius. A veure, la pregunta en un principi que fas és com està el sistema educatiu al País Valencià i a l'estat espanyol. I després ja anirem concretant. Bueno, nosaltres, des del nostre punt de vista, tant des de FAPA com de la Confederació, nosaltres estem associats a nivell estatal en la CEAPA, la Confederació d'AMPES, nosaltres veiem que el sistema educatiu no està massa bé. Vull dir que per lo que ha comentat així el company, després de molts anys
de retallades, pues, al final el que tenim és que el sistema està molt pitjor del que hi havia. No? Aquesta és la sensació que nosaltres tenim, hem viscut, com comenta el company, hem participat en moltes lluites per intentar dignificar el sistema públic. Nosaltres, des del nostre punt de vista, considerem, i després entrarem al debat, que nosaltres apostem per un sistema públic universal i laic i gratuït i en garanties de qualitat. I bé, la concertació hem de dir que ha jugat un paper que ara nosaltres pensem que hauria de canviar i sempre hem pensat això i agrair també el paper que han fet d'ajuda al sistema públic, però des del nostre punt de vista apostem per un sistema públic de qualitat. No el tenim, estem en una situació molt deficitària. N'hi ha molts centres en els quals les infraestructures estan molt malament. Encara com i gràcies al professorat que ha estat ahí resistint i tenim un professorat que en garanties. I bé, això és l'anàlisi que fem tant a nivell estatal com a nivell autonòmic. El que nosaltres plantegem és fer un treball per a millorar això. I després el consens, suposa que hem d'arribar a un consens i hauríem de veure quin. Com es pot arribar a un consens si demaneu una escola pública, laica i pública i única, i ells demanen una escola concertada? Vull dir, com conjuguem les llibertats de tot el món? No demanem una escola única, jo crec que ahir com es conjuguen aquestes dues peticions d'una part dels pares i una altra part dels pares? Vull dir, tots els pares tenen la seva llibertat per a elegir el centre, com marca la Constitució. A partir d'ahí, com conjuguem aquesta idea? És que no estem prohibint a ningú que vagi a un centre de qualsevol manera mentre complisca uns mínims. Vamos a hablar en serio. O sea, si tú la única alternativa para ir al centro que tú quieres ir es pagártelo de tu bolsillo, además de haber pagado los impuestos para financiar la educación de todos, estamos engañando a la gente. No, això funciona en alguns països, per exemple en Finlàndia. Pero si un padre quiere tener educación concertada y está pagando sus impuestos, y la Constitución dice que tiene derecho, la Declaración Universal de Derechos Humanos dice que tiene derecho, la LODE dice que tiene derecho, la LOE, que no es popular, la LOE dice que tiene derecho, cúmplanse las leyes, no pedimos nada más, cúmplanse las leyes. Si viene una coalición o un pentapartito o multipartito y cambia las leyes y cambia la Constitución, la acataremos, pero mientras la Constitución diga que tienes derecho a elegir el tipo de educación, la Administración no puede imponértelo. Entonces, y si la única alternativa que tú ofreces es que el que tenga dinero que se la pague, me estás diciendo que quieres que haya una educación de dos velocidades, la de los ricos que pueden elegir su sistema educativo y la de todos los demás que han de ir a un sistema único, público, gratuito y en valenciano, que ni siquiera la lengua instrumental les dejáis elegir. És molt recent, no? Avui mateix estàvem en la comissió i jo penso que estava el company. Si voleu entrem en la qüestió de lo del valencià, però... No, jo crec que ho deixarem per al final perquè jo crec que n'hi ha problemes més importants ara mateixa. Sí, però això, en el fons, mira, és un problema també per als pares, perquè és un problema de llibertat. Añadit, és un problema de llibertat añadit. Anem a discutir entre pares, anem a veure les primares, les concepcions que tenim i anem a intentar, veure aquesta interpretació també que es comentes tu, Vicente, de la llei, que nosaltres no la interpretem de la mateixa manera. A ver, el otro día Vicent Morro decía que existe un temor, decías que existe un temor para los colegios concertados. Bueno, lo estamos viendo. Vale, ¿cuáles son esos temores? temores? Estamos viendo una política deliberada de acoso. ¿Qué asfixia tenéis ahora mismo? Para empezar, se pretende limitar la libertad de elección. Aunque luego el secretario autonómico haga unas cábalas para decir que al final resulta que va a ser vamos a tener los padres más libertad de elección con el nuevo sistema, que yo no sé cómo lo explicó, la verdad no lo entendí lo que explicaba en aquel momento, pero si tú antes podías elegir entre 90 colegios de la ciudad de Valencia y ahora solo puedes elegir entre los 4 o 5 colegios de tu distrito, pues me parece que es... Y no me vale la respuesta que dio, decir, no, tú puedes pedir el que quieras, evidentemente, y puedo pedir la luna, pero si a mí me dan 10 puntos para que coja el colegio de mi barrio, porque lo importante de la educación a partir de ahora ya no es enseñar, sino que es construir el barrio, pues me parece que estamos desenfocando el problema. Además, estamos diciendo, se está hablando de negocio. Hay centros sostenidos totalmente con fondos públicos, que los pagamos todos,
y centros sostenidos parcialmente con fondos públicos. Y esa parte que no cubre la administración, o la cubren los titulares o la cubrimos los padres. Entonces, ni siquiera en eso tenemos las mismas reglas de juego. El consejero dijo mismas reglas de juego. No tenemos mismas reglas de juego en financiación, no tenemos mismas reglas de juego en dotación, no tenemos mismas reglas de juego en personal, en materiales. O sea, lo que decías antes de que se ha estado potenciando, es que no es cierto. Es que desde la administración pública siempre, a veces por convencimiento, a veces por una cierta temor, a veces por no enfrentarse, siempre se ha estado tratando mejor a la educación pública y fundamentalmente a efectos de financiación. Entonces no digamos cosas que no son. Coincido contigo en una cosa, tenemos un sistema... Bueno, ya es, ¿eh? Tenemos un sistema bastante malo. Y te digo, arranca desde el año 85 con la LODE y llega hasta ahora con la LOMCE. Pero tenemos 31 años de muy mal sistema educativo. Y en él solo ha habido un modelo. Ya lo decía antes. A lo millor no tenim que parlar de centres concertats i centres públics i tenim que parlar de bons centres i mals centres. Bueno, no sé, esa es la clave. Comentem que en l'any 84 i 85 el que es fa és intentar no teníem un sistema que funcionara perquè veníem del franquisme y el sistema, el enseñamiento no era obligatorio. De catedrático de enseñanza media fabuloso, que ya ha desaparecido. En aquell moment... O sea, teníamos un sistema que funcionaba con la sociedad de ese momento. Bueno, però en aquell moment tot això sorgeix per a poder fer un sistema que garantira l'ensenyament a tots els xiquets i les xiquetes. És a dir, la concertada naix d'una necessitat. Clar, perquè en aquell moment la llei, la tendència i el que se volia fer en la llei era fer un sistema públic, començar a fer més escoles públiques, se va agafar les que se tenia, i que la concertada cobrira allà on no arribava el sistema públic. I això va ser la idea del moment en què se va fer. En els anys 80 el que se fa és un sistema educatiu que n'hi ha un problema en Espanya i és l'accés en caràcter universal dels xiquets a l'educació, però estem parlant dels xiquets de 0 a 3 anys, és a dir, l'educació. N'hi havia un problema i és que ara hem aconseguit que els xiquets en edat infantil tinguin un accés de 3 a 6 anys en caràcter universal a l'educació. Superada la fase històrica i sociocultural i educativa d'aquest país dels anys 80, el problema que tenim ara no és el problema de l'inici de l'educació, dels més menuts, que ja n'hi ha un caràcter universal de l'accés a l'educació pública a partir dels 3 anys i de 0 a 3 n'hi ha un sistema que promociona l'escolarització. El problema que tenim ara és que és el que parlàvem abans, és el fracàs escolar, és l'abandó prematur. Dit així, no estem parlant d'això, Maria José, estem parlant de públic concertat, si vols anem a aquest tema. No, vaig ara. La concertada la crea un govern socialista, que és el govern socialista de Felipe González. En esta autonomia governava Joan Lerma i era conseller d'Educació Ciprià Siscar. I estableixen el sistema concertat en la Comunitat Valenciana. Bé, però hem de reconèixer que des de l'any 78 tenim una Constitució espanyola que reconeix la llibertat dels pares a triar l'educació dels seus fills. És a dir, que pot ser... Que pot ser... Abans hem llegit l'article quan estem parlant i no diu això. L'article... Bueno, jo penso que l'article de la Constitució... Lee lo que sé que lo tienes a mano. Para que lo escuchen todos los espectadores. Artículo 27.3 de la Constitución Española, que viene de la Declaración Universal de Derechos Humanos del 26.3. Los poderes públicos garantizan el derecho que asiste a los padres para que sus hijos reciban la formación religiosa y moral que esté de acuerdo con sus propias convicciones. ¿Está hablando del sistema educativo? Perdona, el artículo 27 es derecho a la educación. Es derecho de la educación. Derecho a la educación. Y te habla del derecho a la creación de centros, de la libertad de cátedra. O sea, el artículo 27 es específico para el derecho a la educación. Pero Vicente... ¿Y si dice esto? Marius y después Josep. A veure, diu que garantisca que els pares tenen dret a que els seus fills i filles, els pares i les mares, tinguin educació religiosa, no? No, religiosa, moral, filosòfica, pedagògica. Està parlant sobre que tinga dret a rebre la formació moral i religiosa que els pares vulguin. Això no és tot el sistema d'educació, és una part del sistema d'educació. Es una interpretación nueva, fabulosa, de verdad. Bueno, yo he llegit... Porque el artículo 27.3 de la Constitución nunca se ha interpretado en esa línea. Pues jo l'interpreto d'aquesta manera. Jo, literalment, està dient això. Igual és que s'ha interpretat malament, no sé. Segons el que jo entenc, si no ho entens malament, de lo que has llegit tu, Vicente,
entenc que l'Estat ha de garantir que tot pare o mare, el seu fill o filla, tinga aquesta educació, aquesta part d'educació sobre la religió, no? Jo ho llegisc així. Bueno, sobre la religión, sobre la moral y sobre la formación en general de todo. Una sentencia del Tribunal Supremo de 12 de noviembre de 2012. Igual aburrimos mucho a la gente. Una sentencia que interpreta precisamente ese artículo. ¿Cómo interpreta? Ahora te lo digo. Bueno, mientras la va a buscar, Josep... No, yo el que... Si me dices acabar... No quieran las normas. Però l'Estat pot garantir-ho de moltes maneres. Pot garantir explícame una. Pues una manera. Pues en classes de religió. Clar, i classes de religió per a aquell que vulgui i fora de l'horari escolar, que no tenga que interferir... Eso no lo dice aquí. Lo de fuera del horario escolar no lo dice. Això ho dic jo, clar, jo ho interpreté d'aquesta manera. De totes formes, la interpretació del Tribunal Constitucional sempre ha sigut, la interpretació del Tribunal Constitucional dels anys 80 n'hi ha diverses sentències, sempre ha sigut que el dret, la llibertat dels pares era triar l'educació dels seus fills, o sea, no que se li garantirà que poguera donar classe de religió en l'educació pública. Bueno, yo lo interpreté de esa manera, pero yo no soy jurista. Tribunal Supremo, sentencia de 12 de noviembre de 2012, como fundamento de derecho tercero, como derivación directa de las previsiones del artículo 27 de la Constitución Española. 27, pero no 27.6, 27. No, 27 entero, bueno, fíjate, mucho más, 27 entero. Puede proclamarse el derecho a la educación como un derecho a educarse en libertad. Proyección directa de ese derecho a educarse en libertad es el derecho de los padres a asegurar que la educación y la enseñanza de sus hijos menores se haga conforme a sus convicciones morales y filosóficas. Aquí ni siquiera habla de religión. Sentencia del Tribunal Supremo. Yo creo que la interpretación de las leyes está bien clara. Vale, tenemos que ir ahora a la práctica. Y a la práctica llegamos a lo que está haciendo ahora el gobierno, que resulta que está haciendo lo mismo que se hacía, porque la baremación ha sido desde siempre. O sea, la baremación de ahora no va a facilitar la elección, no va a hacer que ahora, como decías tú antes, quien tiene menos posibilidades pueda elegir colegio. Perdona, vete a la Fuensanta, vete al Santiago Apóstol de Marchalenes, vete a Pureza de María del Grau. O sea, vete a colegios concertados que están haciendo una labor social fenomenal. Vicente, y eso antes. Que yo, en la no digamos que a partir de ahora va a haber más posibilidades. Eso está en el sistema educativo desde toda la vida. No neguemos las evidencias. Josep, i vos dic una cosa. Bé, el tema de la llibertat d'elecció, pel que fa als drets, jo penso que l'Estat ha de garantir, evidentment, que tots tenen dret a l'educació i que tenen dret a triar l'educació que vulguin, el qual no vol dir que te l'hagin de pagar. Això és una cosa molt diferent. Tots tenim dret a per exemple, tots tenim dret a la seguretat. Tots tenim dret a la seguretat. Tenim dret a tindre una policia, tenim dret a tindre una guàrdia civil, cossos de seguretat que ens donen seguretat. Jo, a ma casa puc pensar que a ma casa no estic suficientment protegit en la protecció que em dona l'Estat. Llavors, em puc posar, tinc tot el dret del món a posar-me una seguretat privada. Ara, no vaig anar jo a l'Estat a dir que damunt em paguen la seguretat privada a mi. Perquè diu, no home, jo és que he pagat la policia, la Guàrdia Civil, els meus impostos i ara, si em paga seguretat privada, vull que me la pague. Pues, crec que no. Sí. Crec que la qüestió... Eso no lo dice en la Constitución en ningún sitio. I lo que dius tu tampoc. Això que acabes de llegir tampoc diu que l'Estat tinga que pagar res. En tot cas, nosaltres pensem... El Estado somos todos, ¿eh? Y pero digo en todas las leyes educativas. A ver si pensamos que la educación la estamos pagando es una otra cosa. A los otros. No, la estamos pagando todos, la de todos. Incluso los que no hacemos uso de esa parte de educación pública, estamos pagando con nuestros impuestos el sistema educativo. Y además estamos aportando en otro sistema voluntariamente. Pero tenemos el mismo derecho a recibir educación del Estado los que elegimos la concertada que los que elegimos, o los que elegís, claro, la pública. Pero y después recordaros... financiación, porque si la alternativa es que me lo paguen, pues estamos falseando el debate. Vamos a ser serios y a centrar las cosas. Anem a veure. La qüestió no és això, evidentment. La idea de compromís està ben clara. Nosaltres estem per un únic sistema, xarxa educatiu, que siga públic i que siga laic. Això ho tenim clar. Ara, una altra cosa és que, evidentment, veient que, tal com hem parlat abans, de quan es va crear l'educació concertada, el PSOE en aquests moments tindria les seves raons per haver-ho fet. Jo, evidentment, tampoc estic d'acord amb tot el que fa el PSOE, perquè no soc d'aquest partit, però, evidentment, l'educació concertada venia a omplir els buits de l'educació
pública, allà on la pública no podia arribar. Nosaltres pensem que allà on no pugui arribar la pública està la concertada. A més, pensem... Usar i tirar. Què? Usar i tirar. Usar y tirar, no, perdona. Con qualsevol empresa que externaliza... Es que el problema no es que no estamos hablando de empresas, estamos hablando de derechos. Y cuando centramos la educación en los derechos, tiene que cambiar la perspectiva. De empresas podemos hablar para fabricar tornillos, para hacer limpieza, para construir automóviles. Pero cuando hablamos de educación, hablamos de derechos y de personas. Y por eso el punto de vista tiene que ser completamente diferente. El dret a la igualtat, a que totes les persones som iguals i des de menudets tenim els mateixos drets, no a crear guetos i a crear zones per a les èlits, que és, d'alguna manera, el que s'ha pretès en aquests anys a l'hora de donar suport a l'educació privada i a l'educació concertada. Així i tot, jo pense que nosaltres estem defensant la qualitat educativa de l'educació concertada i ho estem defensant des de Compromís, des del govern del Botànic, perquè tu mira que, per exemple, hem posat el programa Xarxa Lliures, amb totes les crítiques que venen del Partit Popular i tal, però aquest programa està fet també per a l'educació concertada. Un programa trampa. Un programa trampa. Ni es gratuidad, porque se anunció como gratuidad. O sea, el que tenga suerte, que de momento nadie la ha tenido, el que tenga suerte cobrará 100 o 200 euros y a lo mejor se ha gastado 350 o 400. Entonces, no pero es que l'any que ve ja no gastarà res. Evidentemente, porque ya ha dicho un conseller que desaparece. Es un banco conseller que desaparece. O sea, ni siquiera ha sido capaz de mantener la gratuidad universal de llibres. L'any que ve agarraràs uns llibres que ja estan en la zona... Bueno, anem a veure realment... Escolta, de tota manera, és mirar per l'educació concertada és, per exemple, rebaixar les ràtios i regularitzar l'educació que s'està donant dins dels centres concertats, perquè moltes voltes s'està aprofitant l'empresa, s'està aprofitant a un nivell mercantilista i anant en contra de la mateixa dret i qualitat educativa que tenen els alumnes que están dins d'aquests centres concertats. O sea, que los padres que eligen esos centros son tontos, porque están eligiendo algo que es malo para sus hijos. Estic dient la meva opinió. Si una ràtio és de 22 alumnes i n'hi ha centres concertats que en tenien 29, estan anant en contra de l'educació, de la qualitat educativa. La ràtio mai ha sigut de 22. La ràtio sempre ha sigut de 30 o de 35. Vamos a hablar en serio. Ningún centro concertado tiene la ratio por encima de la que le admite la administración. Y además, si lo tiene, el inspector tiene que poner medidas. Anem a intentar parlar de uno en uno. ¿La administración educativa no ha funcionado? No ha funcionado. No ha funcionado. Yo quiero matizar varias cosas. Primero, todas las leyes de las que yo he hablado antes, que son leyes de la izquierda española, porque la única, insisto, del Partido Popular es la LOMCE, que es la que actualmente la única ley que se ha puesto en marcha. Todas las leyes dicen lo siguiente: el servicio público educativo se puede prestar a través de la red pública o de la red concertada. Eso clarifica muchas de las cosas que habéis estado hablando aquí. O sea, todas las leyes educativas, que además han sido de la izquierda española, han dejado muy claro que el servicio público se presta bien a través de la enseñanza pública, bien a través de la enseñanza concertada. Primer punto. Segundo punto. Anem a veure, estic d'acord, no? En aquest punt. No, jo no estic d'acord. Tampoc. No estaràs d'acord en la llei, però la llei posa... Vull dir que no donen les coses per sentades. Sí. Que les lleis diguen això i que s'hagi legislat d'aquesta manera no vol dir que nosaltres defensem això. Nosaltres defensem una cosa diferent. Vull dir, i dir-li al company, reitere una altra vegada, vull dir, precisament per això el sistema concertat ha complit la seva funció i ha sigut subsidiari del sistema públic complementari, diguem-ho complementari, i cal agrair la tasca feta. Ara, nosaltres apostem per un sistema públic universal, no únic, universal. No únic perquè no estem prohibint que n'hi hagi centres... Las pancartas ponen único, público y gratuito. Sí, único, jo no ho he vist público y això, laico. no. Perdona. Sean filosofías, educación de pensamiento único. Así explica això. Que cada uno busque lo que se ha dicho, lo de la educación de pensamiento único. Eso es lo que vosaltres digueu, però que la gent ho de mire... escuela valenciana, única, pública y laica. Yo no parlé con valenciana. Yo a pesar de todo eso, yo quería matizar unas palabras del compañero de Josep Nadal, que es compañero de las Cortes, que ha dicho que el PP ha arrinconado sistemáticamente la educación pública en los últimos años y demás. Mira, si realmente eso fuera verdad, después de 20 años gobernando la Comunidad Valenciana, más del 60% de los alumnos valencianos no estarían en la educación pública. Y hoy, más del 60% de los alumnos valencianos están en la educación pública. Si eso fuera verdad, si el PP realmente hubiera arrinconado en 20 años de gobierno, ¿tú crees que el sistema mayoritario sería el público? No. El sistema mayoritario es el público. Ahora,
Nosotros tampoco os voy a estar de acuerdo y no lo voy a permitir, me lo vais a perdonar porque es una opinión, pero es que además está basada en la experiencia que digáis, bueno, pues que hay escuelas concertadas donde las cosas no se hacían bien. Mira, yo he visto inspecciones de todo tipo, en la pública y en la concertada. Y las cosas se hacen bien o mal y no le vamos a poner etiquetas de si ese centro era público o concertado. Yo he visto de todo y yo creo que la administración educativa tiene que estar para regularizar esas situaciones. No han habido ratios superiores, o sea, niños que en un aula de forma superior a la ratio permitida. Y si lo ha habido, el inspector ha tomado medidas y no se ha permitido. Punto. Otra cosa es que hablemos del debate de si hay que bajar ratios o no hay que bajar ratios. Eso es otro debate. Ahora había unas ratios máximas y no se permitía que hubieran más niños de lo que se establecía ratios máximas. Por bueno, ahí es lo que dices tú. Por ahí, bueno, oye, algo he tenido que ver en esto. És decir, és que vamos. Ho acaba de dir fa un parell d'hores Vicent Marçà a la comissió, el mateix que estic repetint algo, i ell algo té que veure també. No, clar, però bé, Vicent Marçà ha dit això i així ha dit moltes altres coses. Jo Vicent Marçà l'he escoltat dir que és que, clar, n'hi havia inspeccions en centres concertats i jo li he contestat que n'hi havia i n'hi ha inspeccions en centres públics que també ha de mirar. És a dir, no, així no demonicem a ningú, ni tampoc diguem que ni todos son buenos, ni los buenos son tan buenos, ni los malos son tan malos. Així n'hi ha gent millor i pitjor en tots els puestos. De tota manera, i suposa que així sí que estareu d'acord, n'hi ha col·legis concertats que tenen llista d'espera i volen anar ahí, i n'hi ha col·legis públics que també tenen llista d'espera. És a dir, n'hi ha col·legis públics bons i roïns i n'hi ha escoles públiques concertades bones i roïnes. A lo millor tenim que estar parlant de la qualitat educativa hay un dato fundamental. en vez de dos sistemes educatius. I per què no anem a fer que tots siguin bons? I aleshores... Hay un dato eso sería lo ideal, ¿no? Claro, pues hay un dato treballem per això. Cuando se aumenta un 20% la ratio, ¿por qué muchos padres deciden cambiar a su hijo de centro? Podrían haberse quedado donde están y decir, bueno, ya estoy donde estoy. ¿Por qué cuando se produce un hueco en sexto de primaria del colegio de al lado, muchos padres dicen, prefiero irme a ese colegio? Eso es un dato objetivo. Eso es un dato objetivo. Se podían haber quedado. Si no se hubiera aumentado la ratio, todo el mundo hubiera estado en su sitio. Cuando se amplía y gente decide cambiar, es porque piensa que hay sistemas, que hay centros públicos y concertados. Al final estamos de acuerdo en que los padres siempre quieren lo mejor para los hijos. Evidentemente. Entonces buscan el colegio mejor que se adapte a su filosofia de vida, su ideologia. Nosaltres el que apostem és que hi hagi igualtat, en el sentit per a tots i totes que tinguin un sistema igual, o sigui, que siga igual en Burjassot, en València, en un districte, en Gandia, en un poblet, jo què sé, en Guardamar o en un poblet de la muntanya, pues, no sé, Muro d'Alcoi, Muro del Comtat o el que siga, no? I aleshores què passa? Diu Maria José, clar, és que hem garantit, o n'hi ha un 60%. Cal tindre en compte també que, per exemple, per què en els pobles xicotets no n'hi ha concertats? Perquè segurament no és rendible, no és negoci. Perquè no fa falta, o perquè no fa falta. Bueno, perquè n'hi ha col·legis xicotets que n'hi ha col·legis concertats. N'hi ha pobles xicotets que n'hi ha col·legis concertats. En general, no. Y también hay pueblos pequeños que no tienen colegio y los niños han de ir. I tens un col·legi, per exemple, con la Vall d'Uixó, que no tenia un col·legi concertat, i és un poble ben gran, per exemple. I ahí podria haver sigut negoci fer un col·legi concertat. I mira, no tens ni un col·legi concertat. Perquè segurament estaria, jo no conec el cas de la Vall d'Uixó, perquè està cobert amb la xarxa pública. I això és el que nosaltres estem defensant. Però el problema és per què tenim nosaltres que limitar la llibertat d'un pare a triar? No l'estem limitant. Tu la limites i elimines els col·legis. Hombre, clar, però si tu li lleves unitats, que ara estàs llevant més de 40 unitats a la concertada, estàs evitant que molts centenars de xiquets vagin a aquests col·legis. Estàs apostant per els públics. Abans s'ha fet al revés. No s'ha hecho. Hi ha pobles en els que s'ha eliminat. És que no s'ha fet al revés, és que això no és veritat. Anem a parlar d'una mesura que sí que s'ha pres enguany respecte a la legislatura passada, i és la supressió del districte únic. En quina situació es queden els pares a l'hora de triar el cole? Con mucha menos libertad. Tienes muchas menos opciones para elegir, muchísimas menos. Es más, ni siquiera... Es que se ha hecho tan mal que lo que se ha hecho es decir, vamos a coger lo que teníamos hace... Pero si es lo que ni había abans, vamos a coger lo que teníamos hace 3 años. Igual? Es que ni siquiera se ha preocupado la administración de hacer unos distritos bien hechos. ¿Qué pasa?
que hay distritos en donde no hay ningún colegio concertado. Pero hay distritos en que hay 4 concertados y un público. O sea, se ha hecho la distribución tan mal. ¿Por qué? El mapa escolar que se suponía que tenía que ser real y de futuro, ni ha sido real, porque no se ha hecho ningún estudio previo, no se ha dado ningún dato a la comisión del mapa escolar que creó el Consejo Escolar Municipal, no se ha dado ningún informe, se ha aprobado un mapa escolar en 2 reuniones, una del 10 de septiembre de Constitución y una extraordinaria el 2 de febrero. De Valencia Ciutat parles. Sí, te estoy hablando exactamente de Valencia Ciudad, que es un ejemplo bastante clarificador. O sea, que se ha falseado la realidad. Y entonces hay distritos en los que, si tú obligas a que la gente se quede en su distrito para hacer barrio y tal, que yo no sé el valor pedagógico que tendrá eso, pero bueno, igual tiene alguno y a mí se me escapa. Pero vale. Hay distritos que solo tienen 3 colegios públicos, otros que tienen 4 concertados y un público, o sea, es decir, estás limitando absolutamente la libertad de elección. Si tú haces un distrito único para toda la ciudad, facilitas la posibilidad de que la gente pueda elegir. ¿Para todo el País Valencià? Que te pueden pagar porque tú penses. Vamos a ver, estamos hablando. Pero una cuestión de planificación. Yo creo que estamos hablando seriamente. Yo creo que estamos hablando seriamente. Y si tú vives y trabajas en Valencia, difícilmente vas a coger un colegio de Alicante. Entonces me estás poniendo ejemplos que no tienen ninguna lògica. Tenim a Josep, que volia també però comentar. per aclarir-li, jo és que vaig estar en el Consell Escolar Valencià quan estiguérem parlant, perquè nosaltres emetem informe, estic en el Consell Escolar Valencià i emetem informe. Quan emetrem l'informe vam veure que s'havia tornat bàsicament a la llei anterior, vull dir que el que estaràs dient és perquè en el Consell Escolar Municipal de València Ciutat l'hauran fet una interpretació que no coincidirà amb la llei, però s'ha tornat a la llei abans del districte únic, bàsicament en l'ordre. Però en l'ordre d'admissió no. Vull dir, ahir el problema... Nosaltres posem en marxa, i poso jo com a consellera, el districte únic per una qüestió fonamental. Perquè jo penso que el que no tenim que amagar, i anem a dir-ho obertament, és l'administració no pot consentir que per a que un pare faci trampes, i m'aneu a perdonar perquè sé que ho dic en tota la bondat del món i la tolerància a d'això, i a més la comprensió, per a portar el seu fill on vol. És a dir, quants pares i mares han empadronat els seus fills així o allà per poder anar a este o a altre col·legi, perquè no li tocava persona. És a dir, el que no pot l'administració és negar aquesta evidència. Quan se n'eren comptes d'això i que no podíem frenar la llibertat d'un pare i diguem, bueno, per què tenim districtes? No té sentit. Puntuem la proximitat, però no posem districtes. Si un pare vol voluntàriament portar el seu fill a l'altra punta de València, o on siga, que ho puga fer. Primer. Segon, l'ordre d'admissió. Vosaltres heu dit antes, és que abans triaven els col·latges als xiquets i ara no és així. Jo t'ho puc dir en el meu poble què passa. Bé, anem a veure. Jo dic una cosa. Antes triaven ara el que tria és el conseller, no? Vull dir, antes triaven, se suposa que triava el col·legi i el que tria per tots és el conseller. Va col·legi a col·legi. No, primera, se lleven els punts d'antic alumne. Però per què? ¿Pero por qué? ¿Y por qué te que está? ¿Pero por qué? Te digo porque, mira, muy facilito. Perquè si és bo fer barri, també és fer bo comunitat educativa, per exemple. Per posar un exemple, claro. Ese informe que tú decías que está haciendo el Consejo Escolar Valenciano, ese informe fabuloso que tiene un montón de errores. No es fabuloso, es un intento. Incluso alguna inconstitucionalidad. Ese informe dice que hay que conseguir que el alumno se vincule al centro. Es un documento de trabajo, un esborrany. ¿Cómo vinculas al alumno al centro si es el que te toca por zona y a lo mejor tú jamás has tenido ninguna relación con ese centro? Una forma de vincularlo, ese punto. El punto de antiguos alumnos. O sea, hay una serie... Si tú quieres que haya una vinculación de la familia al centro y del alumno al centro, potencialo, pero no digas, no, es que tú te vas a ir a ese colegio porque te toca. Y luego para acabar, que está Vicente, para acabar, un resultado. Más del 90% de los padres tenían plaza en la primera opción que elegían para sus hijos con el distrito único. Es decir, estábamos consiguiendo que los padres eligieran y que los padres tuvieran plaza en el primer colegio que elegían. Es decir, ¿qué había de malo en eso y quién estaba pidiendo que se suprimiera el distrito único como para que haya sido una de las primeras medidas que ha tomado el nuevo conseller d'Educació? Sí. Josep. Bé, per lo que s'ha dit abans... No s'aneu a creure, però queden 10 minuts de programa. Vale. Per lo que s'ha dit abans de que no s'havia reconegut l'educació pública, bé, hi ha algunes dades que no les tinc així arredonides, però sí que en els últims anys
s'ha tirat al carrer, per dir-ho així de manera plana, 4.000 mestres i professors d'educació pública, s'han tancat 380 unitats, vegeu això el que és, i ara s'estan queixant perquè van a tancar 40 unitats de les concertades, 380 unitats s'han tancat els últims anys, des que van començar les retallades. Però no dius les que s'han creat, no? No, això és una qüestió de global. No, doncs de global, les xifres no són bones. Són les mateixes xifres que va dir el conseller fa 2 hores. Perquè diu les que s'han suprimit però no les que s'han creat. Clar que no, perquè he fet un global de suma-resta. El saldo és negatiu pel que fa a les unitats de la pública. Ho dius tu. Després, val a dir que nosaltres no estem... Pensem que així n'hi ha una campanya important d'intoxicació del Partit Popular que, front a tots els casos de corrupció mediàtics que l'estan arraconant, intenta, d'alguna manera, crear un cert hooliganisme en certes parts de la societat, creant por. Està creant por en certes parts de la societat, a la gent dels concertats i a altra gent d'altres sectors, pensant que ara estos vindran i ho rebentaran. Això li ho dius als pares del Claret de Xàtivas, de la Fuensanta, que els han tancat les unitats, perquè ells han vist realitats, eh? Sí, les realitats també són de tots els pares que han estat tancant unitats quan tu eres consellera. Quins? I se l'han no vas intentar tancar... Quins? Dime, un exemple, vamos. Pues mira, el Carmona, el Martínez Valls... Cremona, vale, Cremona ara s'ha guart en 8 xiquets. I se tanca un col·latge, una unitat de la Fuensanta, perquè en la propaganda que se li ha fet, que tot el món... Col·latge concertat, normal que la gent no vulgui portar... Que té el doble d'alumnes o el triple d'alumnes i se crea la del Cremona en 8 alumnes perquè és pública. Això no és fer política, això no és fer ideologia, això no és fer passar el rodill ideològic. Això és compensar que fins i tot va entrar la policia dins del Cremona i tot. Això és compensar tots els anys d'arraconament i fet d'alguns centres escolars públics que s'han quedat com si foren uns autèntics guetos i que, evidentment, des dels poders públics tenim l'obligació de compensar tots aquests anys en què han estat arraconats. Per últim, això no és un criteri educatiu ni pedagògic, eh? Això és un criteri pedagògic interessant, sí. Ah, sí? Sí, és un criteri educatiu de defensar l'educació pública i defensar la llibertat i la igualtat dels pares a trobar un centre públic a prop de sa casa. Sí, a prop de sa casa, en el Cremona, que està quasi en el polígon industrial d'Alaquàs. No estava parlant de Cremona, estava parlant en general. El criteri general de donar suport a les unitats de l'educació pública que estan en perill després d'una agressió planificada del govern del Partit Popular. Per últim, dir que l'educació valenciana ha sigut un dels grans damnificats d'estos anys i d'estos governs. L'educació valenciana s'ha aprofitat també per a esquilmar diners, per a deixar en una situació molt difícil a la Generalitat, més de 1.000 milions d'euros en sobrecostos pel que fa a la construcció de centres públics, el qual, evidentment, feia molt de mal a la consellera d'Educació, feia molt de mal al contribuent en general. Mira, Josep, uno té que parlar de lo que sap. Si vols que entrem a parlar de sobrecostos, parlem de sobrecostos. Si vols que comencem a parlar de les unitats i dels col·latges, parlem. Saps què passa? Però no estem parlant d'educació, no estem parlant de política. I tu te fiques ja a parlar de política i de PP i tal. No, a mi m'agradaria parlar d'educació. A preu de cost, estem acabant el programa. Estem parlant d'educació. Per favor. Punto. I quan vulguis parlem d'educació. A mi sí que m'agradaria algun dia que deixareu de fer política i farem educació. No, perdona, sense política no n'hi ha educació ni n'hi ha res. Sabem deixar... No, simplement volia dir que... Això de que la política està aïllada del món i una cosa és la política, l'altra l'educació, l'altra la sanitat i l'altra la cultura, no. No estic per a res d'acord. De tota manera, s'han deixat la financiació, la qualitat educativa, s'han deixat el professorat, s'han deixat moltíssimes coses per parlar. Però sí que m'agradaria, si és possible, en un minut, que proposàreu una idea, almenys per a sentar-se en una taula i poder començar a parlar sobre aquest pacte educatiu. És possible, Màrius? Sí, jo penso que sí que és possible. Sentar-nos, sí. Jo veig difícil... Bueno, però sentar-nos per arribar a algun acord, clar. Bueno, jo penso que les coses estan prou confrontades perquè són oposades les coses que proposem. Nosaltres estem sentats en el Consell Escolar Valencià amb les diferents visions que hi ha.
Ja vos dic que nosaltres, des de FAPA, des de la Confederació Gonzalo Anaya i des de la CEAPA també, nosaltres defensem un model com el de Finlàndia, per dir-ho molt breu. O sigui, un model públic, gratuït, universal, laic, en el que el valencià tinga el seu protagonisme, i això és el que defensem. Clar, fins ara no ho hem tingut. Per què? Pues perquè estàvem en minoria, però seguim defensant-lo. Vull dir, com ens podem ficar en un acord? Bueno, parlem, no sé, jo ho veig complicat. Almenys anem a parlar-ho. Sí, parlar no, estem parlant així. Josep, un minut per acabar ja, per favor. Simplement, abans diu que diu que està fent política, jo No. simplement volia arribar a un punt que no he arribat, simplement dir que els centres concertats podien construir-los sense sobrecostos, el qual per a qualsevol projecte econòmic que facis sempre serà molt millor no tindre sobrecostos la construcció del centre que no per al sector públic anar construint amb sobrecostos, el qual, evidentment, a la llarga és roïn per a tots i més per als alumnes. Dir que en el tema del consens, ara tenim un Parlament multipartidista i que això, evidentment, ens obliga a consensos. També es pot fer en el Consell Escolar, és una bona eina per anar parlant i que tots puguem participar. I després, pel que fa a les Corts Valencianes i pel que fa al govern, n'hi ha la idea d'aquest govern de fer una llei valenciana d'educació i, evidentment, intentarem que sigui el més participativa possible i que des de tots els sectors puguen donar la seva opinió per a intentar bastir aquesta llei i intentar fer alguna cosa que tinga un cert recorregut i que no dure 4 dies com està durant totes les lleis educatives. 30 segons, Michel. Bueno, pues... Es que no tenemos más tiempo. 15. Si nos sentamos partiendo desde la libertad, no habrá ningún problema. Si nos sentamos partiendo desde imposiciones y desde decir, esta es la ley, si queréis hacéis enmiendas, pero no os las vamos a aceptar y va a salir el texto que yo he propuesto, no podemos hacer nada. El pacto educativo tiene que ser una herramienta, no un fin. Y para enfocar esa herramienta desde la libertad y desde los derechos. María José, 15 segons, per favor. Bueno, jo penso que no se pot utilitzar l'educació per a fer enginyeria social, no? Jo crec que és una qüestió que s'està empleant ara des de l'esquerra, fer enginyeria social, crear una societat a la seva imatge i semejança a partir de l'educació. Jo penso que això és molt negatiu. Jo crec que l'únic pacte educatiu és partir de la base que no anem a utilitzar l'educació per a fer política i que anem a ficar uns objectius. Volem xiquets excel·lents, que siguin plurilingües, que alcancen una formació obligatòria, que puguen fer un batxillerat, una formació professional, i anem a arribar fins ahí. I no anem a fer política per el camí. És l'única forma d'arribar a un pacte, ficar objectius i pensar com arribar a aquest objectiu, però sense que ningú intenti utilitzar l'educació per a fer una societat com ells volen fer-la. Pues es quedem en aquestes 4 idees. La fonamental, diàleg, diàleg, diàleg i almenys exposar les idees i que cadascú puga tindre les seues. Moltíssimes gràcies als 4 per haver estat així amb nosaltres. Muchísimas gracias también al público que hoy nos acompaña en el Salón Sorolla del Ateneo Mercantil de Valencia. Nosotros seguimos trabajando. Ateneo Ideas vuelve el mes que viene. Gracias también a todos ustedes que cada vez más nos acompañan desde su casa. Hasta entonces, muchísimas gracias y muy buenas tardes.